Hola, bona tarda Catalunya. Primer de tot, agrair les felicitacions que hem rebut I pel vostre suport. Bueno, ja hem acabat la cinquena, no, la quarta etapa. La quarta etapa, una etapa més senzilla, però les forces comencen a anar justes. I bueno, avui fem el vídeo aquí a l'arribada, no ens hem dutxat encara per sortir els caretos, nostres, però estem bé, comencen a haver danys col·laterals, bullofa, bla, però bueno, molts ànims per acabar l'absegueta, no? Etapa 4, el caixó. Avui hem sortit un caixó més enrere i ens anava molt millor. No teníem tant. Hi ha una vella que no va tocar els collons. I bueno, al sortir d'aquest més tranquil, ens anem millor perquè hem anat davant tant gent i els grups podíem mantenir tot el rato. I bueno, el pitjor de l'etapa, els plans entre ports. El pitjor, no? Sí. I el millor, les baixades. El cul molt castigat, no? Jo crec que està bastant tocat. Les mans, bullofes, bueno, tinc una grossa. Però bueno, la idea és que tenim força estona per recuperar avui i demà més. Slowly, slowly. Bruce Turner. Fins demà. Adéu, fins demà. Welcome back, Bruce.